completament la regla. Com? Feu completament la regla. Bé, bona vesprada i benvinguts. Primerament, agrair-vos l'assistència a l'acte i als que han col·laborat en aquestes jornades també, la regidora de Cultura i Escaparate, fent-vos la propaganda, però sobretot vull agrair a Gustau la seva amabilitat i accessibilitat, perquè vindre de València a la primera, primer contacte, sí que va dir que sí, i això doncs, és d'agrair que tingui aquesta disponibilitat i aquesta amabilitat. Nosaltres fa temps que des de la Junta teníem en el cap que vinguera Gustau perquè és una persona que tenia ganes d'escoltar-la. El que passa és que darrere la pandèmia, el homenatge a Fuster i les coses i altres, bueno, l'important és que el tenim així i que anem a gaudir les seves paraules. Segons Lourdes Tomer, una periodista, és un militant del pensament crític. Bona definició, no? I la seva trajectòria professional és llarga, intensa i sempre compromesa en la nostra terra. És economista de formació i s'ha dedicat, a més de donar classe, a escriure, sobretot assaig, i a traduir una muntona, més de 60 llibres de l'alemany, del francès, de l'anglès, de l'italià, tant del castellà com al català. I a més col·laborar en multitud de revistes i publicacions. Com a autor cal destacar una sèrie de llibres com són Intervencions entre Cultura i Política del 99, A l'inici del segle, un dietari de reflexions del 2002, Herència d'una època del 6, Corrents de fons del 19, La vida dels llibres del 19 també, El vertigen dels dies, Notes per a un dietari del 19, L'àgit del pensament crític del 20, Espill d'un temps, vaig passar una entrevista, l'enllaç d'una entrevista per si algú volia llegir-la i li vaig dir també a l'estat de la papereria que em donés algun exemplar perquè la veritat és que és un llibre que està molt bé i el teniu a la vostra disposició. I quan l'has d'acabar comenta també que l'altre que mos reunís així, l'excusa per fer-lo vindre ha sigut este del País Valencià, present i futur, perquè en un principi vam enfocar les jornades a parlar d'actualitat del País Valencià, de cara a que venen eleccions i tot això. Però bé, això li vaig dir també que era una excusa perquè mos parlara del país i tot això. A part d'això també ha coordinat diversos grups col·lectius com els Reaccionaris Valencians, Joan Fuster i l'anàlisi de la realitat social, el Magnànim, 70 anys de cultura valenciana, i també amb Vicent Dolmos, el que estava comentant, el llibre este, País Valencià, present i futur, un llibre que, mitjançant la col·laboració d'especialistes, posa el dit en l'anafra dels múltiples i seriosos problemes a què s'enfronta la societat valenciana. I més que lamentar-se la frustració, ens anima a treballar més un futur millor com a valencians. Però bé, ara ja us parlarem i us explicarem millor. Col·labora amb distints mitjans de comunicació, com l'Avens, el Temps i el Diari Cultes, i ha participat en diferent mesura en distintes revistes, com l'Espil, de la qual és el director, Debats, Saó, Nous Horitzons, Passatges, Caràcters, Caldir, Trellat, una muntona. És director de la col·lecció Pensament i Societat de la institució Alfons del Magnànim i de la col·lecció Biblioteca del Pensament Crític de l'editorial Afers. I per això, fora poc, ha tingut una dilatada trajectòria política i cívica en Germania Socialista, el Partit Comunista del País Valencià, la Unitat del Poble Valencià, així com en plataformes cíviques com País Valencià i Democràcia i València pel Canvi. Últimament ha rebut diversos premis, com el Vicent Ventura de la Universitat de València, per la seva trajectòria cívica, democràtica i compromís amb la llengua i cultura del País Valencià, ara del 2020, i el Premi de la Crítica dels Escriptors Valencians per l'assaig Corrents de fons també del 2020. I el Premi Memorial Francesc Macià de la Fundació Josep Virla pel seu treball en forma de llengua i cultura i dels Països Catalans. I ben merescuts i segur que en vendran més. No vull estendre més, que es podria si entrarem en més detall, però bé, li passo la paraula i així aprofitem el temps. Gràcies. Bona vesprada, moltes gràcies per la presentació, moltes gràcies per la vostra presència i atenció.
En fi, vull agrair evidentment al Centre Cultural de Castellut que m'ha convidat a vindre a parlar amb nosaltres, cosa que és molt plaent, no? Poder expressar-se, poder explicar-se un poc. També ha fet una exposició molt detallada de tota la trajectòria, com comentàvem abans, quan digués la vista enrere, ja a una certa edat, i bueno, pues has fet tot el que has pogut, hem fet coses, és el terreny propi, és el terreny de la cultura. Sí que vaig tenir una època d'activitat política, però en un moment determinat vaig optar per participar com a ciutadà en plataformes cívics quan calia, sobretot abans del canvi que duia el govern del Botànic, perquè era insostenible i impossible aguantar aquell règim que s'havia convertit del govern anterior, marcat per la corrupció i uns tics autoritaris que recordaven èpoques nefastes passades, i llavors tots els que tenen una consciència democràtica profunda crec que ens van mobilitzar per obrir finestres i que entrarà aire fresc i nou en aquesta societat, en aquest país. Però, a banda de la qüestió cívico-política, jo m'he mogut en el terreny de la reflexió i en el terreny de la cultura. He treballat professionalment, he tingut la sort d'haver trobat una inserció laboral molt adequada en la Institució Valenciana d'Estudis i Investigació, actual Institució Alfons Hermangrànim, que publicaven llibres i revistes, concretament la revista Debats. I després, en la Universitat de València, publicacions de la Universitat de València. Són institucions i dispositius culturals molt importants en aquest país, que han intentat suplir moltes mancances editorials i culturals, i sobretot no tancar-se en ells mateixos, sinó fer de pont entre l'alta cultura o la cultura acadèmica i uns sectors socials, diguem que com ones expansives, convenia i convé sempre arribar a ells, mantenir-los informats i subministrar instruments de lectura, de debat i de reflexió. I una miqueta és això, renovar la cultura del País Valencià en la nostra llengua i renovar-la amb solvència i amb rigor. I treballar per el prestigi de la nostra cultura i per el prestigi col·lectiu dels valencians. Un prestigi que no sempre ha estat on tenia que estar. I reflexionar, no només d'una manera molt introspectiva mirant-se a nosaltres mateixos, mirant un poc el nostre melic, sinó interrogar-nos quin és el nostre lloc al món, quina és la nostra inserció en l'Estat, pel qual formem part, en Europa i en el món. No hi ha incompatibilitat de cap tipus entre reivindicar una llengua, una cultura, una història i, en el fons, una identitat pròpia i, alhora, ser totalment porosos i comprensius i tolerants i inserir-nos també en àmbits més amplis, tant dins del propi país, tenint present la pluralitat interna, com en el conjunt, primer, de l'àrea lingüística del català, o sigui, per agreujar els països catalans, i també de l'Estat espanyol, Espanya, i per descomptat de la Unió Europea. Ser ciutadans europeus em sembla que és una cosa molt important, cada vegada la trobo més important. I ser ciutadans europeus implica també demanar i exigir el respecte a les identitats de base, de partida, com és la nostra. I en Europa això, d'alguna manera, en Europa conviuen dues tradicions, la tradició jacobina francesa uniformista, que és homogeneïsa, i una tradició molt més respectuosa amb les realitats culturals, lingüístiques i les identitats de base. I crec que aquesta segona ànima europea és la que hem d'intentar fer nostra i potenciar.
Realment, si vas a Suïssa, encara que Suïssa no és exactament model per a moltes coses, però este, per a això sí, el respecte escrupulós per la llengua i l'identitat dels diferents districtes dels cantons és, impressiona bastant, no? Com si allí històricament s'ha parlat francès, tot està en francès. Si allí s'ha parlat en alemany, històricament, tot és en alemany. I no passa absolutament res. I en Bèlgica, igual, entre flamencs i valors, conflictes sempre hi ha hagut, sempre hi haurà, perquè la vida és conflictiva. Dins de les famílies hi ha conflicte, doncs, perquè ho sabem, no? Doncs perquè no l'oxi, no? Perquè els grups socials, els grups culturals, els grups identitaris, hi ha aquest conflicte. Però una de les ensenyances més importants de la història convulsa del segle XX a Europa és que els conflictes, si són inevitables, també s'han de saber civilitzar. Civilitzar els conflictes. Parlar, dialogar, negociar, transaccionar. A Espanya hi ha una tradició tremendament negativa que sembla que pactar és traicionar, trair. No, no, pactar és el més normal. És el més normal és pactar, arribar a acords, seguir i, en fi, anar buscant equilibris i no tirar-nos res al cap, no? Debatre, plantar cara, ser exigents i reivindicatius per arribar a acords. Arribar a acords, però la convivència és civilitzada. La convivència civilitzada és importantíssima. És la base també de la convivència democràtica i és la base de la defensa aferrissada de la llibertat i de les llibertats. I estem en un món que, i quan pareix que em vaig molt lluny, no? Parlaré de la nostra realitat més concreta, però estem en un món complicat, perillós, per a la llibertat i per a la democràcia. Jo crec que la reflexió sobre el País Valencià i sobre la identitat valenciana sempre hem de fer-la mirant els contextos, com deia, els quals ens inserim, tant geogràfics i culturals com temporals. No és el mateix fa, quan va escriure Joan Fuster, nosaltres valencians, en 1962, que 60 anys després. O sigui, nosaltres hem de veure quina és l'evolució de la nostra societat, però també de l'entorn. I els canvis pues, són molt notables, molt apreciables. Deia que estem en un moment complicat i difícil, a nivell, des de l'altre, a nivell d'Europa, perquè sabem que molt a prop hi ha una guerra que no sabem com acabarà i que destarota totalment les estructures i els equilibris interns de la Unió Europea, que té que fer front a una situació que no esperava amb la cruesa que ha assolit, no? Que ha esclatat. I això trastoca moltes coses. Però al mateix temps ens trobem amb un fenomen preocupant que és l'ascens d'una nova extrema dreta que utilitza actualitzats els lemes de sempre de l'extrema dreta. Exclusió, intolerància, el xovinisme, un ultranacionalisme que no va a cap banda, que és un ultranacionalisme de l'Estat, a més, i la voluntat hegemònica i la voluntat, diguem, de trobar sempre algú que pague els plats trencats. Que en una època van ser els jueus, i d'ahir l'antisemitisme, i que ara és la xenofòbia contra els immigrants, etcètera, etcètera. Són temàtiques molt complicades que s'han d'agafar amb una certa figura analítica. No, allò no se pot anar a la Xina de grans trets. Però sí que és cert que l'ascens de l'extrema dreta, a Itàlia la primera ministra prové de l'extrema dreta, a França té una gran capacitat electoral, a Alemanya n'hi ha un partit que està contingut, que va ressorgir, l'alternativa per a Alemanya, que utilitza totes aquestes mateixes fòbies que al final van erosionant aquella idea de llibertat, democràcia, civisme, tolerància, pluralisme i sobretot haver après de l'experiència convulsa del segle XX, que són dos guerres mundials, milers de milions de morts, dos guerres mundials, moltíssim patiment i l'Holocaust. L'Holocaust, l'extermini de tot un grup ètnic, intent d'extermini de tot un grup ètnic per fet de ser qui era. O sigui, anaven a buscar-los casa per casa i els emportaven en vagons cap a camps d'extermini
no per res, no perquè foren enemics que haguessin fet res, sinó simplement per ser qui eren. No? Barbaritats al llarg de la història n'hi ha hagut moltes, no? Però com l'Holocaust, poques, i la marca de diferència, perquè és l'aplicació de la racionalitat tècnica, allò que tan orgullós poden estar els europeus, la racionalitat tècnica, que és la dedicació de la ciència i de la il·lustració, en el fons, la racionalització, l'ús de les tècniques més sofisticades per al mal, per a un mal incommensurable. I aquesta és també una enorme lliçó del passat, com és també la lliçó que podem traure de la guerra de Iugoslàvia, on els conflictes dels quals parlava abans no tenien res de civilitzat, acabaren d'una manera totalment incivilitzada, totalment destructiva, bàrbara. I això ens ha de fer reflexionar, perquè quan pensem en el país i la nostra institució en el món, totes aquestes coses entren. No són realitats diferents, alienes, entren en l'equació. Bé, País Valencià, Present i Futur, és este llibre que normalment em va dir que aprofitaria per a parlar d'ell, no? I de parlar un poc de tot. És un llibre que vam editar ja el 2021, el temps passa molt de pressa, però bueno, és un llibre molt recent encara, des del 1 de desembre del 2021, o sigui que realment té un any i poca cosa, no? És un llibre molt actual, per tant. Encara que el temps passa, l'acceleració històrica, sí, és un altre fenomen en el qual estem, que cal tenir present, l'acceleració social. Passen moltes coses en poc temps. Hi ha unes transformacions brutals en poc temps. Darrere de tot això, evidentment, no ens enganyem, hi ha una revolució tecnològica que ja s'ha dit per on va, que bàsicament és la digitalització de tot i de tots, i les noves tècniques de comunicació, però sobretot la digitalització, l'automatització, els canvis socials que determinats per aquesta revolució tecnològica, que com sempre té un costat extraordinàriament positiu, però per un altre costat aspectes que no són tan positius i que caldrà afinar i apagar. I per darrere de tot, una crisi ambiental, climàtica, que segons els a qui cal fer cas en aquest cas, que són els científics i els experts, sembla que és molt seriosa i que pot afectar molt negativament a la supervivència de les col·lectivitats humanes en la Terra, si no se replanteja la manera de viure, la manera de produir i la manera de relacionar-se amb la natura. Qual cosa voldrà dir canvis en la vida quotidiana, canvis en la manera de dur endavant les economies, i canvis en la mobilitat, i canvis de mentalitat, i molts canvis. Però cal estar molt atent a esta pel·lícula. Bé, el llibre, jo vos el recomano perquè és un llibre fet amb rigor per especialistes en les diverses matèries i permet una lectura variada i, a més, un pot llegir un capítol, deixar-se d'agafar un altre segons les interès del moment. Té un valor documental i té i parla una mica de les coses més importants, no? d'aquest país. Per exemple, el tema de la llengua, des d'una perspectiva del plurilingüisme. El tema de la llengua és absolutament fonamental. Nosaltres hem de defensar la nostra llengua com un tret identitari del qual tenim tot el dret del món i ningú ens pot menysprear. Hem de mantenir el valencià, hem de mantenir el valencià en connexió amb els que parlen la mateixa llengua, la resta de l'àrea lingüística del català, amb catalans i balears, perquè són molt pocs en aquest món. Parlem els habitants de Catalunya, País Valencià i les Illes Balears són uns 13 milions d'habitants. En fi, Xangai, que és una ciutat de la Xina, són 26 milions. És que és una cosa tan absurda, tan carna, si nosaltres mateixos en el tema de la llengua,
que jo no m'estendré perquè afortunadament jo crec que és un capítol superat. El País Valencià ha anat superant alguns conflictes, algunes etapes s'han cremat. Estem millor que en èpoques passades, molt millor que els anys 80, molt millor en algunes, en altres no tant. Però en aquest aspecte dels conflictes lligats a la llengua no és ara este el problema. El problema és que el valencià pues, perd espais d'ús social. Hi ha un canvi demogràfic, hi ha unes migracions que no s'assimilen, que no hi ha instruments per integrar-les, hi ha moltes coses que podríem parlar. Avís, estem en un món plurilingüe. Per tant, el problema no és només el castellà, encara que és bàsicament el castellà, sinó també l'anglès, per exemple, que va ocupant esferes, per exemple, en la producció científica, que va en detriment de l'ús ple del valencià. Pues, en aquest món plurilingüe, en el qual hi ha alguns elements que van arrambant una miqueta l'ús social del valencià, hem de ser conscients que la tasca que tenim per davant és molt forta, molt forta, i hem de ser capaços de mobilitzar i de transmetre a les noves generacions aquest impuls per salvar la llengua. No sols salvar-la, sinó demostrar que és útil. Útil per a parlar no només de temes propis valencians, sinó per a parlar de qualsevol temàtica política, social, cultural o científica del món contemporani. I aquest és un dels meus cavalls de batalla. Jo he fet moltes traduccions de diverses llengües i a més he intentat produir llibres o contractar llibres i fer-los traduir de diverses problemàtiques, no només del tema nacional, que sigui així, o de les tradicions, o de tal, que és molt important, que és fonamental, que tractar el tema nacional, tractar la història, tractar les tradicions, el nostre llegat cultural, tot això és fonamental. Des de l'any Fuster a centenari d'Enric Valor, tot, fonamental, essencial. Però n'hi ha un món més gran i hem de demostrar que el valencià és útil també per a conquerir aquest món. Bueno, n'hi ha també un text de Vicenç Rosselló Verger, que és un gran geògraf d'origen mallorquí, establert a València, que és molt gran, és un molt gran, però té el cap molt lúcid i bueno, pues, parla de territori, comarques, un text molt interessant. Vicent Flor, que és un sociòleg, analitza la societat valenciana, la seva composició actual, els canvis demogràfics, les migracions, l'estructura social, més o menys. És una visió actualitzada i molt útil per saber en quin país vivim. Ernest Reig, que és un economista, jo crec que un dels millors que tenim, parla de noves oportunitats per a l'economia valenciana. L'economia valenciana resulta que és dinàmica, té moltes possibilitats, però tenim un gran perill. No? El gran perill és la força de la inèrcia d'alguns interessos que aposten per un abús extensiu del territori i per una economia basada en el turisme i en els serveis, menys tenint l'economia més productiva, que és l'economia industrial. I l'economia industrial vol dir inserir-se en les cadenes de valor de la globalització i treure partit. Sí, és un tema absolutament fonamental. Està demostrat que les zones turístiques o predominantment turístiques són les que tenen al final un PIB per càpita més baix. Està passant a les Illes Balears. Allà on predomina el turisme, i en la marina. O predomina el turisme, la distribució de la renta és molt deficient i sobretot concentra els ingressos en molt poques mans. I la resta és mà d'obra de baix nivell de formació i de poca productivitat i de baixos salaris. Aquest és un model que no ens interessa, perquè a més malmet el territori. Ens interessa només una cosa molt més equilibrada, apostar per la indústria, però per una indústria dinàmica i competitiva, i per les comunicacions interiors que articulen el territori. Tenim uns dèficits d'articulació del territori molt importants. Finalment, n'hi ha també sobre temes territorials i ambientals,
el text de Violeta Tena, que és una periodista molt llesta, molt especialitzada en temes ambientals. Antoni Rico, que és de Novelda, parla de les fractures internes, no? I del tema d'Alacant i de l'alacantinitat i dels temes identitaris, amb una nota positiva i optimista, ni tan a part ni tan en contra, a la cantinitat i realitat nacional al País Valencià. És un text que us recomano especialment. Jo m'he encarregat en aquest llibre de compartir polítiques, d'observar què havia passat a Catalunya i què passa també al País Valencià i a les Illes, perquè, evidentment, tenim pendent una articulació del tipus que siga entre els tres territoris, que ningú ha dit mai que havia de ser una articulació, diríem, de fusió política, perquè la tradició és confederal i perquè cada país pues, té les seues personalitats i les seues estructures. Però hem de posar damunt la taula pel que deia abans, del tema de la llengua i lligat al tema de la llengua, el mercat cultural. Si són només 13 milions, que parlants efectius seran menys, doncs hem d'espavilar-nos i hem de deixar a l'anar d'ells fantasmes i cooperar, col·laborar. Però, clar, ser realistes, a Catalunya hi ha hagut un procés cap a la independència que avui ha quedat en taules, mentre que els cicles, la sincronia entre uns i altres és totalment inexistent. Al País Valencià i a les Illes el que s'està intentant és augmentar els marcs autonòmics, els marges de maniobra autonòmics, i a Catalunya un sector considerable vol fer un pas, ha volgut fer un pas avant, però això ha quedat en un impàs. Els efectes polítics, culturals i morals de l'impàs de Catalunya es deixen sentir. I un poc això és el que jo he tractat en este capítol. Adolf Beltrán, que és un periodista i analista polític molt sensat, molt realista, parla d'Espanya. Perquè, clar, Espanya, jo dic Espanya, no dic sempre com un estat espanyol, però Espanya també és una realitat històrica. Però és una realitat històrica plural i diversa, i plurinacional, i plurilingüística, i pluricultural. Copiat el model francès des de Madrid durant tot el segle XIX, ja en el segle XVIII i abans, s'ha volgut uniformar els diversos territoris i pobles d'Espanya, d'Espanya, d'Ibèria. Se'ls ha volgut imposar llengua, maneres, cultura, de totes les maneres possibles, per persuasió, per imposició, amb lleis i amb mitjans militars i repressius. Qui diga que sempre hubo concòrdia i nunca se impuso nada, és mentida. Allí estan els estudis històrics que demostren que hi ha hagut decrets sempre en contra de la llengua, decrets per suprimir furs, suprimir llibertats, suprimint institucions per reduir tot a un motlle únic, que és una barbaritat i a més ineficient i a més inútil, perquè ha quallat unes identitats nacionals alternatives al País Basc, a Catalunya, un poc al País Valencià, un poc a Navarra, quan Navarra dins del País Basc i a les Illes Balears, entre nosaltres valencians i en Galícia, que no són això, doncs, hi ha una pugna que no s'ha resolt més que diríem, pues, pacificant i civilitzant el conflicte en la mesura del possible. Però com he dit abans, jo soc partida de pacificar els conflictes, de fer una política sempre civilitzada i tolerant i dialogada, però sense abandonar allò que és el nostre interès i la nostra manera de ser i els nostres drets identitaris bàsics, històrics, i els nostres interessos econòmics també. I els nostres interessos econòmics són, per exemple, l'eix mediterrani, unes comunicacions internes molt millors de les que hi ha, cohesió social, per tant recursos i per tant un finançament. Un finançament que no tenim, perquè els valencians patim una gran injustícia en el finançament per càpita està molt mal fet, rep moltíssim més per càpita molts altres ciutadans espanyols
Però després vindran que si la dispersió territorial, que si no sé què, moltes coses, no? Però així el fet és que aquella imatge de prosperitat econòmica i de que tot s'estava més o menys donat, és mentida. Aquí s'ha tingut que treballar moltíssim per aconseguir el que es té, tant en l'agricultura com en la indústria, i per mantenir els nivells de benestar i de cohesió social necessitem més recursos. I tenim dret perquè el finançament està molt mal organitzat i, de fet, jo crec que és un dels punts de consens de la societat en la qual hi ha molt de conflicte i molt de dissens. Però aquest és un punt de consens en què diverses forces polítiques, molt diverses, estan d'acord en el corredor mediterrani i en el finançament. I això és un dels elements claus per a la problemàtica de l'edició actual. Jo afegiria també les comunicacions internes, perquè no estan resoltes. No estan resoltes les comunicacions entre València i Alacant, de València i Castelló, en l'interior de les circunscripcions respectives. Necessitem una mobilitat molt més flexible i útil i àgil que la que tenim. Per exemple, entre València i Alcoi és molt complicada la comunicació i arrossegar aquests temes dècades. És impossible. Això s'hauria d'intentar. Antoni Martí Monterde, que és un professor molt perspicaç de literatura valencià que viu a Barcelona, parla de les relacions entre Barcelona i València. Cal passar per Madrid. Martí Monterde té una gran fixació amb el tema dels ferrocarrils. És un gran apassionat del ferrocarril. I, efectivament, el ferrocarril pot ser el gran instrument de mobilitat en el futur, perquè probablement el cotxe elèctric té les seves limitacions, però el cotxe de combustió interna amb energies fòssils sembla que té els dies comptats. No? I el ferrocarril pot ser un mitjà de transport molt net, molt eficient, trauria molts camions de les carreteres i podria ser la gran alternativa. Això s'està treballant des del corredor mediterrani, però sembla que no s'acaba mai. Però bueno, l'article va molt més enllà, va de cara a que no necessitem Madrid per a construir una cultura, per a construir una societat i un poc ell replega algunes idees base, no? Com per exemple que aquí sempre hem sigut prou europeistes. O sigui, allò de l'adhesió a Europa i tancar-se fa ja temps, per supost, que això no es diu ni es fa, no? Però queden les mentalitats, unes mentalitats centrípetes. En canvi, aquí sempre s'ha eixit a l'exterior, s'ha intentat exportar, s'ha anat a buscar els mercats fora i hem tingut, no sé, moment, però Europa ha sigut sempre poderós aquí, no? Sempre ho hem tingut clar, el nostre futur és Europa. I la nostra cultura és Europa, una Europa en la qual predomina aquella no l'ànima centralitzada de matriu francesa, sinó l'altra, no? L'altra de composició respecte a les identitats històriques i a la pluralitat de llengües i de problemes. I finalment hi ha dos articles sobre cultura i sobre literatura. De literatura és d'Anna Esteve, que és una professora de literatura i filologia catalana a l'Universitat d'Alacant, i Xavier Aguilar, que és un periodista cultural molt competent. No? És, amb elements crítics de la realitat cultural actual, sobre les insuficiències, però també posa l'accent, sobretot en el cas d'Anna Esteve, amb un fet que no se'ls pot passar de dalt. I crec que és dels més positius i podem estar contents. I que és l'auge o la florida, la gran potència de la literatura i la nostra llengua en els darrers temps. No? Hi ha una gran quantitat d'autors, hi ha quantitat d'escriptors, es publiquen molts llibres en tots els gèneres, i per primera vegada al llarg de la nostra història, perquè quan nosaltres parlem del País Valencià i defensem el valencianisme, hem de ser conscients que venim de Montlluc, ens adscrivim una tradició que ve de la Renaixença del segle XIX, i que té precedents? Té precedents en una història, no? Que si no hauria passat. Ens inscrivim una tradició cultural de gran vàlua, de gran poder de convicció i de seducció.
Estem parlant d'una literatura medieval esplendorosa de les primeres d'Europa, amb Ausias Marc, amb el Tirano Blanc, amb moltes més obres clàssiques de la nostra literatura. Estem parlant d'una interrupció, per causes històriques, que seria molt complicat entrar en elles, i del reviscolament. I estem parlant d'una literatura que de les que no tenen estat és de les més potents a escala europea, tant en parlants com en producció cultural. Els nostres autors són traduïts també a altres idiomes, començant per Mercè Rodoreda, per exemple, que ha estat traduïda moltíssimes llengües, però no només. I de tot això parlem. La gran florida cultural literària. I podríem parlar també per a fer un balanç. A mi m'agrada fer balanços realistes, tocant de peus a terra, no, en fi, no superficials o triomfalistes. No, els dèficits estan, jo crec que he fet al·lusió a ells, dèficits, per exemple, jo crec que també té un dèficit polític, un dèficit, caldria ampliar els marges d'autogovern, i necessitem un projecte col·lectiu que podria consistir en ampliar els marges de l'autogovern i fer més realista, més real de l'autogovern per el sentiment de pertanyença, el sentiment d'identitat i dels valencians. En aquest sentit, que no tancats en els mateixos, sinó seguir en identitats que se superposen unes amb les altres, que no són contradictòries. No fer contradictòries les identitats, fer-les compatibles i sobretot ser conscients de en quin país vivim i en quin món estem. Jo crec que els reptes dels que he parlat, tant polítics com econòmics i mediambientals, són claríssims. I això passa en tota Europa i en tot el món. I ens afecta, i ens afectarà cada vegada més. Però també hem de mirar a dins. La societat abans està canviant, hi ha un relleu generacional, comentàvem fa poc, en tots els àmbits. La gent que va començar a fer coses en una determinada època, doncs ara ha de saber cedir la iniciativa, buscar que agafin la iniciativa gent que hauria de fer-ho. Com? Doncs este és un dels reptes. Jo mateix, la meva experiència, estem en la revista d'Espil, els dos directors, pues, són ja gent d'una certa edat, que no passa res, perquè anem a veure, jo té que es cansa la joventut, que té una regla un poc romàntica i d'exaltació de la biologia, és un poc ingenu, no? Soc més partida d'una convivència intergeneracional, un enriquiment mutu, perquè una de les claus de la florida i de la visió molt positiva que tindrà la literatura en català, de la literatura valenciana, és la convivència, per primera vegada, de tres generacions com a mínim en actiu. Gent molt gran, gent molt jove i entremig, gent de mitjana edat, tots tirant el carro. Això no havia passat perquè havien sigut fets un poc generacionals, des de la Renaixença, que després tampoc acabava de funcionar en allò, la generació dels anys 30, després vingui la debacle de la Guerra Civil i la repressió del franquisme, costava moltíssim tornar a que això sura. Es va aconseguir a partir del gran impuls, diguem, d'una sèrie de gent, Enric Valor, Sánchez Guarner, Joan Fuster, aquells gegants, Vicent Valdés Espillers, Clementina Ubicar Medina Sánchez Cotillas, cadascú en el seu àmbit, i altres, molts més, i tots estos varen alçar de nou, varen agafar el relleu i la flama. I a partir dels anys 60 allò va ser espectacular. I ha arribat a una gran inventa, a una gran presència en les universitats, una gran presència en la cultura, una gran presència en el món cívic, en el món local, en els ajuntaments, en les mancomunitats. Tenim editorials, tenim instituts comarcals, tenim algunes diputacions que fan coses, tenim molts ajuntaments que també fan moltes coses, n'hi ha per fi, un mecanisme que, i tanmateix, tots sabem que se'ns escapa un poc, és com el conte aquell, no? del conill i la tortuga, una vegada agafar, arribat a la tortuga, que ja se n'ha anat, no? Com aquella fable. Doncs, se'ns escapa. Per què se'ns escapa? Perquè hi ha una transformació social
enorme que s'està donant i que ha implicat uns canvis de població. Jo d'això dic la complexitat valenciana. Dic en un article recent de la revista SAO. SAO és una revista que fa un grup encomiable de gent d'origen cristià, però que de seves pàgines estan obertes a tothom, i és una revista que, mensual que fa molt de temps que existeix i que té una web que es pot consultar. La complexitat valenciana vol dir que el nostre país està fet no és d'una peça, sinó de moltes peces. N'hi ha els valencians que parlen valencià, n'hi ha els valencians de comarques castellanoparlants, i aquí en castellà ho sabeu, perquè tinc a la vora comarques castellanoparlants, ho sabeu perfectament. N'hi ha els valencians castellanitzats, n'hi ha els immigrants dels anys 60-70 de l'origen castellano-andalús i els seus descendents que no s'han acabat d'integrar. N'hi ha els funcionaris o gent que ha vingut per assignacions administratives i que s'ha quedat aquí a viure i viu, però que pertany a cossos nacionals, coses d'aquestes. N'hi ha els residents estrangers, molt abundància de marina. N'hi ha la nova immigració laboral de tot el món. N'hi ha immigracions de xinesos, de punjabis, de la Índia, de pakistanesos, de filipins, d'àrabs, de tot tipus, negres, africans, gent de color, de Sud-amèrica, especialment Sud-amèrica, que també pensen que venen a la Madre Pàtria i com es parla en castellà són molt refractaris a altres coses, a la llengua. O sigui, és una problemàtica tremenda. Quan Fuster va escriure fa 60 anys, nosaltres valencians, allò no era tan complex. Hi havia una societat molt més compacta, molt més compacta. I l'element autòcton, fins i tot en Alacant, era molt poderós. Avui això s'ha erosionat bastant. No tenim un país d'una peça, tenim un país de moltes peces i s'ha de saber com jugar. Moltes peces en aquest sentit. Moltes peces també de desnivells econòmics i socials, discriminació i manca de cohesió social, i allí el valencianisme sempre ha de tindre un accent social i estar a favor de la cohesió social, de la llibertat, de la llibertat, però també de la justícia social, per explicar-ho d'aquesta manera. La transformació social per aconseguir el major benestar possible per a la major quantitat de gent. El valencianisme és una eina de modernització, però també de transformació social. No és només commemorar llocs florals, ni poemes, ni coses, ni cançons. També el folklore i la cultura és importantíssim, s'ha de respectar i potenciar, però també la incidència política i la consciència més àmplia. Deia abans que un tema importantíssim és la renovació generacional i posava com a exemple la revista en la qual jo estic actiu. No? Doncs hem encetat un procés de recanvi generacional, d'incorporació de gent molt més jove que amb el temps, després d'una convivència i un rodatge, assumirà la revista. Per sort hem comptat amb de trobar les persones adequades, no? En l'entorn acadèmic en el qual ens movem a la universitat. Però jo crec que aquest procés fet en sentit comú i sense apriorismes i amb habilitat és molt important a tots els nivells. És un problema que aquí es planteja per tot arreu. Curiosament, moltes vegades el que es passa en els nostres grups o cercles de relació, per exemple, és únic, però no, és sol ser una faceta més d'un procés general. I és un procés que s'està donant per vies naturals. Després n'hi ha altres coses, no? Els canvis d'hàbits, el canvi d'hàbits de consum cultural, o de relació, o de comunicar-se, o de manera de funcionar, de les generacions ascendents, davant de les quals l'actitud que s'ha de prendre és una actitud oberta i incloent, inclusiva. Tenim un repte. Això és un problema que afecta a tota la societat en tots els temes, en tots els terrenys.
la relació intergeneracional, jo crec que és important en tots. I avui, si agafes les notícies o agafes les informacions, sempre n'hi ha una vessant de que les noves generacions tenen altres formes de relacionar-se i de usar altres hàbits de consum cultural. I en les universitats es veu claríssimament, no? La lectura de llibres, per exemple, la lectura de llibres que hi ha una passió en una determinada època, avui no és tanta passió, tot i que ho segueixen, i segueixen però d'una altra manera. I el paper de les xarxes, el paper dels contactes de tot tipus, la gent es relaciona d'una altra manera, entre ells i amb la cultura, la gent jove. Des del punt de vista nostre, això és d'aquelles coses que hem d'entomar. Entomar amb habilitat, amb mà esquerra i amb capacitat de ser incoherents, inclusius i benefici d'un país que nosaltres volem, que és un país de futur, un país que no se dissol, un país que se referma, que té uns instruments, una història, una cultura, una llengua que ens enriqueix a tots i que nosaltres no... El tema del valencià, de la identitat valenciana, el llegat cultural, tot això que ens interessa i que parlem, que suposa que és un dels temes claus de la vostra activitat i la vostra tasca, no és només per al consum interior, és un recurs que nosaltres hem de projectar a la societat perquè li dona profunditat, li dona res, li dona identitat. No? I en un món global en el qual estem de dissolució de vincles i de lligams de tot tipus, este és un recurs important. És increïble com fins i tot des del punt de vista econòmic el tema de la identitat, de lligar amb el passat i amb el territori pot ser clau, fonamental. I també per a la defensa de la natura i per a tots els aspectes. Per tant, us convide a reflexionar sobre aquestes qüestions, us convide a que mireu aquest llibre que pot ser interessant per a continuar pensant sobre aquestes qüestions i que tinguem cada vegada més lligams i que espero que us hagin interessat aquestes paraules. Moltes gràcies. Bé, ara teniu vosaltres la paraula. Si teniu alguna pregunta, és el moment de preguntes. Jo m'imagino que en teniu moltes i afirmacions també sobre el que ha estat comentant i sobre coses relacionades amb el que està comentant. Jo vaig allargar-te una mica perquè has fet una lectura de la realitat valenciana, però fins a quin punt creus tu que és possible en l'Espanya actual, en l'era de la societat, que sobretot des del centralisme de Madrid, parlen de l'aspiradora de Madrid, que està aspirant recursos. Avui, per exemple, no sé si seguiu a VilaWeb, en l'editorial de Partal, a la pissarreta de Partal, i parla del corredor mediterrani i del corredor atlàntic. Resulta que el corredor mediterrani té que passar per Madrid i l'Atlàntic també té que passar per Madrid. Una ciutat que està en el centre de la península, resulta que té dos mars que passen per allí i està xuclant recursos d'un costat, xuclant i això és una visió que està condicionant tot el desenvolupament de lo que tenia que ser una Espanya moderna, plural i aleshores, això canviarà o no? Perquè si no canvia això, jo no veig una solució no només al País Valencià, sinó a qualsevol altra entitat territorial diferent a la castellana. Doncs, evidentment, és que ahir és un dels cavalls de batalla, un cavall de batalla, perquè, clar, el problema de Madrid es pot convertir en un problema. De fet, ja ho és per a les castells. Ha buidat totalment de recursos humans i de recursos econòmics tota l'àrea de 200 quilòmetres a l'àrea de Madrid. La gent se'n va a Madrid a viure i a treballar. Clar, està buidat absolutament tot allò, si es convindria molt més, no? Un equilibri territorial com hi ha a Itàlia, és molt més interessant, molt més intel·ligent. Unes regions vibrants, unes regions dinàmiques, que no un desert i una gran metropolis. És una barbaritat.
Què fer en contra d'això? Reivindicar, lluitar, buscar suports polítics com, intentar que n'hi hagi una visió alternativa que triomfe, que matise, que module i que contrapose això, una realitat plural i equilibrada a una megalòpolis que va explorar recursos per tot arreu. No? La tradició centralista que espanyola és molt forta. És la tradició que ve de l'absolutisme borbònic del segle XVIII, que eren francesos, realment. No? És una dinastia francesa que, després de la guerra de successió, indueix tot el que tenim, perquè el centralisme francès no naix amb la Revolució Francesa, sinó que continua la tradició de l'absolutisme. La Revolució Francesa tradueix això en clau democràtico-nacional i considera que tots els poders locals són residus del feudalisme. Bueno, era una manera de veure les coses, hi havia una altra alternativa de la modernitat. No només tenia aquesta via, tenia la via del pacte i de la composició, diríem, en Holanda no seria així, en Anglaterra no seria així i en els països germànics tampoc seria així. Bueno, és una història molt complicada, moltes anàlisis. Però en Espanya s'ha identificat pues això, no? un model francès, i el liberalisme del segle XIX era això. I després les dictadures, la dictadura de Primo de Rivera, que moltes vegades s'obliden d'ella, entre 1923 i almenys 1930, era d'un nacionalisme espanyol exacerbat. Va carregar-se la Mancomunitat de Diputacions, que era un experiment d'autogovern a Catalunya. Va prohibir el català, va prohibir la cellera, va prohibir, bueno, en fi, imposava el castellà per tot arreu, amb lleis. I tenen l'ADN, la dreta espanyola, això, no? Però és que en l'esquerra també, perquè també han mamat bastant aquesta versió de liberalisme lligada al jacobinisme de la Revolució Francesa, que tradueix en termes democràtics i la tendència a l'absorció dels poders locals. Quan també hi ha hagut una tradició federal fortíssima, Pi i Margall, etc. No? Una tradició federal molt forta. I dins de la dreta només els carlistes, però clar, com allò era un desori d'això dels carlistes, que era un fenomen molt medievalitzant, però aquells sí que defensaven un poc les autonomies locals. No? O els furs, aquestes coses. Però això era això sí que era un residu medievalitzant i no se van sumar, perquè sobretot el que eren grans reaccionaris clericals es van sumar al cor militar del 36 i es van dissoldre dins del franquisme. El franquisme tenia això un poc, això de la cosa del carlista, però res més. Bueno, en definitiva, la dreta espanyola està centralista. Quan vam fer la Constitució de 1982, van cedir molt. Suposo que amb la intenció de recuperar després, però com que calia fer-la per consens, integrar les diverses sensibilitats, van cedir molt en el mapa autonòmic, en les autonomies. I pensar que després recuperarien, i tant que han recuperat, i tant que han recuperat. I ara el PT amb Aznar va retrocedir molt en aquests temes, i no diguem ja un partit d'ultradreta com Vox, que és directament anticonstitucional i antiestatutari. Jo crec que és un partit que podria estar fora de la llei, perquè no sé si se vol carregar els eixos bàsics del consens que ha donat uns anys de pau i democràcia, però clar, és que la història d'Espanya és lamentable, és a dir, de la restauració del segle XX, només el segle XX, fins al 1923, un règim en descomposició, una guerra colonial al Marroc, amb uns escàndols tremendos, amb un rei autoritari que intervenia en la vida política, posava i llevava, una dictadura militar de Primo de Rivera, un parèntesi republicà, que mira,
allò va durar poc, però ahir és poc, poc respirat, perquè l'obra de la República va ser impressionant en termes de civisme, de civilitat, de democràcia, d'escoles, de cultura, de dignitat. Realment va ser la primera experiment de democràcia, perquè allò de la restauració no era democràcia, era un muntatge de caciquisme i de moltíssims períodes d'excepció, moltíssima intervenció de les forces del públic i els militars, i sobretot amb un problema tremendo de les guerres en Marroc. No? I després de la República, franquisme que va durar 40 anys, el franquisme no cal dir-ho va ser, no? Centralisme pur, imposició del castellà, i etcètera, etcètera, etcètera. I antidemocràcia, antitot. No? O sigui que no és una gran història, no és molt gloriosa la història aquesta, per quedar-nos en el segle XX. Jo crec que, i deia al principi de la xerrada, aprendre de la història, aprendre és molt important aprendre. Encara que n'hi ha una frase que em fa molta gràcia, i que la història només ensenya que no s'aprèn mai de la història. És a dir, que aprendre de la història és fàcil dir, però difícil de fer. S'ha après de la història, hem après de la història, a no repetir-la. És el que caldria intentar, no repetir els aspectes més horribles de la història. I bé, ara estem en una conjuntura en la qual, de nou, se confrontaran dues visions, no? Dues visions. Què hem de fer? No, hem d'acumular força i aliats suficients per a contrarrestar aquesta visió centrípeta amb arguments. I un argument poderós és que el català es fa mal a ells mateixos. Es fa mal a ells mateixos. Espanya no se mereix el centralisme madrileny. Madrid contra Espanya. El problema d'Espanya és Madrid. Alguns eslògans polítics, ara ho deixa i damunt la taula. Pot ser un poc de mal així, però de vegades sí que cal significar, cal significar un poquet. També se deia Saragossa contra Aragó, perquè en Saragossa va passar això, i en Aragó va passar això, Saragossa va xuclar tota la força dels territoris de circundats. I hi havia un llibre que diguéssim, Saragossa contra Aragó. Ara podem dir Madrid contra Espanya. Jo aposto també, interiorment al País Valencià, com més força local, més comarques ben estructurades, més iniciativa local, més vida comarcal i local, molt millor. Però seguint el mateix argument que t'ha comentat Paco, el govern espanyol acaba de denegar la millora de la comunicació local, des de que ha xat i balcoi. Aleshores, estem en la mateixa. Vull dir, portem no sé quants anys esperant aquesta comunicació, aquesta millora de les comunicacions locals, en el tren, que és el mitjà de transport del futur, ara tenim l'oportunitat, un govern socialista. I multipartidista, recolzat des de l'esquerra. Ni corredor, ni vies locals, ni què, de dubtes, teniu val. O pitjor, perquè jo no sé el que ve, i el que ve m'ho imaginem. I si en el que estem tenim el que hem aconseguit, el que hem aconseguit, és a dir, floritures, on anem? Pues sí. Aleshores, aquesta visió que tu fas, jo bàsicament estic d'acord, però crec que no és prou. Sóc així, en aquest cas, o pessimista o negacionista. Crec que no és prou. Pues és que les coses són molt difícils i molt complicades. La correlació de forces és la que és. I com hem de comptar el que n'hi ha i hem de lluitar amb els instruments que tenim. Evidentment, crec que tenim a vegades no s'utilitzen bé els recursos polítics de pressió. Jo crec que en aquest cas, deixat i balcoi, és això, no hi ha dret que no hagi entrat entre no sé, el pla de modernització de Rodalies. No? Sí, 5 n'han aprovat. Totes,
fora de, pues això, fora de l'art mediterrani, totes. Pues un greu xe més. I el tren de Dénia a Gandia i de l'aeroport de Alacant, del Pets a Alacant, és que és una... El corredor mediterrani sí que s'està fent, sí que s'està treballant, però ara és un ritme més lent del que tots voldríem. I és escandalós perquè hauria d'haver estat fet ja fa molt de temps, no? Però sí que n'hi ha un intent molt seriós, i ha posat ahir davant a Josep Vicent Boya, com a coordinador del procés, que és una persona molt rigorosa, i que... Però si falten recursos encara, i ara poden 16.000 milions d'euros, al qual dona l'àmbit, a veure, si es posen allí no estan així, perquè la caixa és finita. Això està clar. Aleshores, aquest corredor atlàntic interessa també a Portugal i aleshores estem en un tema de política més àmplia. És igual el corredor... No crec que siga suma zero, se ha adicionat. El corredor mediterrani és una aposta absolutament fonamental per a la nostra indústria i la nostra mobilitat. Pues cal mobilitzar-se i cal estar, cal tornar a eixir al carrer, se van fer grans manifestacions pel finançament i els empresaris, curiosament, s'han mobilitzat molt per el corredor mediterrani, perquè els interessa, però va més enllà dels empresaris. Però, en fi, sí, motius per al pessimisme respecte a l'immobilisme i la visió centralista, en detriment nostre de la política espanyola, n'hi ha tots els següents. I el que podria vindre, doncs pitjor encara. Ara, també dic que hem entret pitjors en el mixit. Pitjors en el mixit. I cal una injecció de moral, cal tirar endavant, cal mobilitzar la gent. I si no tens una visió una miqueta constructiva, positiva i de comptar els recursos i la força que tenim, no podem dir que no hi ha res a fer. No podem dir que no hi ha res a fer. Sí que n'hi ha a fer. Sí que n'hi ha a fer. I van tombar un règim que alguns volien continuar-lo, van tombar, dic, soc molt optimista, com veieu, van tombar, no, va morir el dit. Però sí que van tombar l'intent de continuar i se règim. Va ser absolutament impossible. I això es va aconseguir perquè n'hi ha gent al carrer, mobilitzacions. A València, per exemple, n'hi ha una altra que és el Xavier de Turia, molt interessant. El Xavier de Turia, l'antic, el dit del dit. La dreta que volia era construir allí no un jardí per a ciutadans, sinó una mena d'autopista, una via ràpida per a cotxes. Doncs hi ha una mobilització amplíssima de gent i es va aconseguir que això no fos així. I de fet és un jardí que està molt bé. I comença moltes coses que la gent quan és al carrer i se mobilitza, doncs aconsegueix coses. I per a que això passi, doncs ha d'haver un ferment de canvi, ha d'haver idees, ha d'haver una capacitat de seducció, també. Moltes coses que no són fàcils, no s'improvisen. Bueno, jo crec que amb les nostres, bueno, tradició cultural i empenta política, doncs alguna cosa hem aconseguit. Deia, en un excés d'optimisme, tombar un règim. No. Varem l'intent de continuar un règim. El règim no, perquè el règim aquell era el que era, el franquisme. Però sí que hem tombat democràticament un altre petit règim que era el govern del Partit Popular al País Valencià fins al 2015, no? Entre 20 anys de govern del PP, des de 1995 fins al 2015. I això sí que se'l van tornar. I tenia tot l'aire que allò anava a continuar, quan Zaplana, no recordo bé, Zaplana pareixia que ja estava en l'oblit. Ara ha tornat a aparèixer, igual que Camps, que també pareixia que era això, el fondi de la nit dels morts vivents, que ara l'he jutjat, muntat un xou i diguem que no s'havia absolutat en res i que... Que no coneixia. Que no coneixia, que no coneixia. Pensava que anava a la boda d'aquell, pensava que anava a un acte polític, però bé, per favor, no ho sé. En fi, suposo que els jutges que són, imparteixen justícia d'una manera imparcial i sense pressió. Sabran el que te digues. A veure, hi ha moltes coses que anem a veure. Ja veurem. Ja dic.
El poder mediàtic, jo crec que l'opinió pública està influïda al 91% pel poder mediàtic. Si la gent opina d'una certa manera, és simplement perquè el poder mediàtic li diu això a la Xina. I la prova està que així la TV3 la va prohibir, perquè no influïra. I a punt, quan fa una cosa que no interessa, suprimeixen el programa. O sigui, és que jo crec que la base en recuperar el que la gent comença a pensar i reflexionar és en el poder mediàtic, el control del poder mediàtic. Sí, jo crec que el poder mediàtic és molt important. El que passa és que amb els nous, la manera com se circulen les informacions actuals ha variat bastant també. No? La gran batalla és estar donant temps i controlar les xarxes. Perquè clar, el canvi de la gent, bueno, la gent jove no mira la televisió, mira altres coses. Qui controla els continguts? Qui els podcasts? I totes aquestes qüestions, no? Ahí són noves formes de conflicte i de lluita, nous escenaris, no? Però el poder mediàtic és important, clar, i dels interessos poderosos, més poderosos, pues, hi ha tots, televisions privades, premsa, no sé què, la premsa està de premsa tota, la premsa escrita, la premsa impresa. En canvi, les televisions privades, que són sobretot productores de continguts que després circulen en les xarxes, en fi, els digitals, tota aquesta galàxia, és... Però jo no sé si ara és tan fàcil manipular a la gent, no? No crec que no, jo crec que hi ha una circulació més horitzontal de la informació i de les idees. El que passa és que el bombardeig és constant. Clar, pensa en front de mà, un poder molt rocallós, molt poderós. Allà, en Madrid, a banda de concentrar, de ser la capital del capital, que deia més lluny, és on se concentren els punts neuràlgics del control de la informació, dels diaris de dretes, de les emissores de ràdio, de televisions privades d'extrema dreta, i on s'estan segregant pues, un verí tòxic que impedeix... Acabar amb molta feina. No? Hem de lluitar en base a això, però això, bàsicament, el que hem de pugnar, o sigui, hem de difondre la idea que això va en contra dels interessos col·lectius de tots. Perquè què genera? Odis, enfrontaments, violència, comunitats incivilitzats, apologies de la violència, coses que volem desterrar de les nostres vides. No? I, bueno, pues, eixa menyspreu, eixa xuleria, eixa cosa, no? Eixa insult constant, eixes frases que despectives, eixe poc respecte a la diferència, al final, ho veieu, no? O sigui, està en l'arena política, però està també en la relació amb els demés, amb la gent que té altres procedències geogràfiques, altres... Això no pot ser, o sigui, hem de crear una societat d'un altre tipus. I el valencianisme i aquestes coses juguen aquest terreny a favor d'una política més circumvida, més civilitzada i més comprensiva, més tolerant, més amable. Jo crec que són valors no retòrica, són valors per als quals val la pena. Ara, com sempre, val la pena batre's per això. I esteu convençut d'això, estic segur. Tinc una altra pregunta, anem a acabar perquè així ara n'hi ha un límit d'horari i les 9 és l'hora fatídica en el que hi ha les 9. Sí, sí, sí. Agraïm a Gustau la seva presència i a vosaltres també per l'assistència.